L'estiu del 92, el món va descobrir Barcelona. Aquest diumenge, amb La Vanguardia i Mundo Deportivo, podràs recordar el que va ser, podràs entendre el que és i podràs descobrir com serà el futur d'una ciutat que sembla que no té límit. Diumenge 25, la revista 1992-2042. Barcelona, la ciutat del futur. Gratis amb La Vanguardia i Mundo Deportivo.